Hola, amigues i amics. El dia 27 de maig TV3 i Catalunya Ràdio volen mobilitzar la població amb una marató per la pobresa, amb el missatge que ningú es quedi fora de joc. A Polònia i Cracòvia hi hem volgut col·laborar fent una particular versió de la cançó. Espero que us agradi. Ah, i ara et toca a tu. Participa-hi. Hi ha dies que he de retallar, hi ha paperos que m'ofeguen, no paren de tocar els collons. Per què coi no ens paguen els milions? No quiero recentralizar, pero la cosa está muy chunga. La deuda nos va a ahogar, el cinturón me tengo que apretar. Jo ja no t'aguanto més. Yo solo digo que hay equipos que no paran de robar. Prou ja de criticar-me i de porquers. Si fem les paus en lloc de barallar-nos, no ens collis més, deixa'ns il·lusionar-nos. Ya nunca más volveréis a ganarnos. Ese mes te dejaré endeudar. Quan et sentis tan boig com no, deixa't ajudar-te. Al costat sempre hi ha un govern que pot refinançar-te. Es verdad, sí, sí, no pierdas la esperanza. Tienes razón. En tens a prop, molt a prop. Tens a prop, Molt a prop. molt a prop. Necessito tapar forats. Vendré a rescatarte. A la Lliga em vaig deixar guanyar per tornar a il·lusionar-te. De verdad, por mí, Tots ens hem d'entendre, ens farem costat. i mai no ens sentirem fora de lloc. Talleu és bona. Molt bé, ja m'he acabat. Sí, sí. Pues ya era hora, porque hay entrenadores que no afinan. Així que, Mariano, ens tornaràs els milions que ens deus? Espera, deje que me lo piense. No. Bé, havíem de provar-ho.